Vale. Llavors és, aquest dinosaure avança, vale? Quan el dinosaure detecta amb el sensor d'ultrasó que està al semàfor, es deté i ruge, vale? I aquell, quan detecta que algú s'apropa, llavors aixeca la barrera i el semàfor es posa de color verd. Vale? Llavors, si no s'atropella... Es posa en verd, sí. I si veu l'obstacle, està bé, es posa en vermell cap d'una estona. Molt bo.